Hola, sóc Roser Amís, llegiré El carrer de les Camèlies de Mercè Rodoreda. Vaig despertar mitja estabornida i vaig explicar a l'Aladi que havia vist una flama blava quan no l'hava rugia... de fer-me veure. Volia que dormís. Deia que si no dormia moriria. D'un cop de mà li vaig tirar la copa en l'aire. Em vaig aixecar. dormitori tingués dues portes I, com em va... i em va contestar que era moltes nits enduïa el llit amb braços perquè jo no podia caminar. I així que posava blava i lila i amb una cresta coral. Hola, bona tarda. Uh, aquest vídeo és una part d'un vídeo de 7 minuts que veurem al final després i pensareu que malament que llegeix aquesta noia, després entendreu per què. I ara t'explico una història que té a veure amb Tarragona, perquè des de Tarragona, els dies clars, es veu Mallorca. I de Mallorca vaig venir jo ara fa 23 anys, que no és, no és poc. I vaig venir perquè em vaig escapar de casa. Em vaig escapar de casa perquè a casa meva no m'entenien. Quan jo deia que no m'agradava fer el llit o no m'agradava escombrar on m'agradava fregar els plats i que volia ser una dona lliure, de la meva mare es posava a plorar i el meu pare directament no em parlava. El que va passar és que en 13 anys vaig decidir que havia de fer alguna cosa i com que era molt tímida no vaig dir res però em vaig posar a treballar. Treballava els cap de setmana en un restaurant i entre setmana de tant en tant en una botiga de dependenta vaig estalviar dinerons i quan em vaig tenir prou ja tenia 17 anys i me n'anava a la universitat. Com que els meus pares continuaven no estant d'acord en que jo fes una cosa que era totalment contrària al que en el meu poble, a Mallorca, de 2.000 habitants, estava molt mal vist, que era fer coses diferents del que fa tothom, fer coses que criden l'atenció, per exemple, voler ser escriptora, doncs varen decidir que no m'ajudarien gens i de fet varen exercir aquest dret i recordo molt quan jo en la meva maleta enorme em portava una manta i llibres i, i, les coses que pensava que necessitaria un cop a Barcelona, la meva mare em va dir que com que era menor d'edat enviaria la Guàrdia Civil a buscar-me i que no li vaig fer cas, i que acabaria drogada i prostituint-me als carrers de Barcelona. Tampoc no li vaig fer cas d'això. I bé, va passar el temps, al cap d'uns quants anys vaig tornar a Mallorca i vaig tornar amb una parella i amb un fill. I <laughs> es va quedar tot el poble de pobra noia, quina, quina desgràcia, i no, no en tenien res, no en tenien que jo estava fent la meva vida i, i fent allò que volia. Mentrestant, a banda d'això, vaig llegir, vaig eh, treballar molt, vaig fer tot el que vaig poder per, per ser el que volia ser, però la veritat he de reconèixer que tots aquells anys jo no sabia ni el que volia ser, jo volia fer coses. Amb el temps me n'he adonat que, tot el que tots els obstacles que em vaig trobar a, en aquest transcurs d'aquests anys, en realitat no eren obstacles, eren trampolins que em feien saltar cada cop més a prop d'allà on havia d'arribar. Allà on havia d'arribar és un misteri i, i com tots els misteris de la vida m'hi vaig anar apropant, sense saber-ho, com al laberint, però el que sí que us puc explicar és que jo anava eh, llegint, mmm, perdent la por, que el de perdre la por sí que ha estat una constant, jo era molt tímida i llavors com tots els bons tímids i totes les bones tímides el que feia era ser molt atrevida. Cada vegada que em trobava en una situació de a que no t'atreveixes a fer això, jo ho feia i era tassa i mitja. Així vaig començar publicant llibres de poemes i vaig acabar publicant un llibre que es deia Morbo on posava a les coses pel seu nom. Si era cool, jo deia cool, no res d'eufemismes. Si era cony, escrivia cony, per què no? Si era polla, escrivia polla. I això va ser com una petita revolució i me'n recordo molt de quan em feien entrevistes que em deien, però Roger, tu com t'atreveixes a fer això? I això va ser un primer esglau. El següent esglaó va ser directament un llibre que es titula M'agrada el setze, jo quan l'escrivia pensava, potser estic exagerant, potser no n'hi ha per tant, perquè avui dia que una dona digui vaig calenta, estic alta, tinc ganes de follar, m'agrada el setze, quin problema hi pot haver? Oi que no hi ha cap problema? No s'ha escandalitzat ningú a la sala? <laughs> doncs sí, s'escandalitza molta gent i els comentaris de mira aquesta fresca, com no li fa vergonya, amb els dos fills que té, què pensaran d'ella, les mares del col·le mirant-me així com, com, ostres, no ens apropem a ella, que, que és, això és una vergonya, és perillós. Bé, doncs va passar que gràcies a fer totes aquestes coses que tenen a veure amb perdre la por, en un moment donat hi va haver un productor de programes de televisió Mili Manzano, que tenia una productora petiteta molt interessant que es diu Pickwick Films, va tenir com una mena d'il·luminació. Va conèixer el projecte d'un artista de Nova York que es diu Clayton Kubit i aquest artista estava fent amb atrius porno, amb noies que es dedicaven a, a l'erotisme estava fent uns vídeos on elles s'asseien en una taula, com heu pogut veure, amb la característica que sota la taula hi havia algú amb un vibrador. I aquesta persona, que estava sota amb el vibrador, estimulava a la persona que llegia, una dona, fins que no podia llegir més. Ja us podeu imaginar per què. Doncs uh, l'Emili Manzano va veure això i va decidir que volia fer-ho per primera vegada a l'altre costat de l'Atlàntic, a Europa. I idees que té ell va dir, i ho farem amb un llibre en català, que és El carrer de les Camèlies, la meravellosa novel·la de la Mercè Rodoreda, i amb una mallorquina, així ja ho ajuntem tot. Perquè, no sé si ho sabeu, però Mallorca és l'origen del món. <laughs> Bé doncs, quan a mi em va proposar això que recordo molt la trucada, que em va dir: és una mica incòmoda d'explicar el que et vull demanar. Jo em vaig posar molt contenta, et vaig animar moltíssim i vaig pensar que sí que, que ho volia fer. Això m'ho va dir una setmana i la setmana següent ja havíem quedat per, per fer l'enregistrar la, la, aquest vídeo que per cert aquest vídeo es va enregistrar el dia 27 de febrer, tal dia com avui, de fa dos anys. Us podeu imaginar la meva emoció quan he recordat això i he dit que allà, que això de, <laughs> del TEDx és de premonitori, no? A la... Bé, doncs el que va passar és que el dia que havia d'anar cap allà em vaig posar molt nerviosa, eh? perquè vaig pensar que estaran allà en les càmeres, esperant una cosa de mi que potser no és tan fàcil, però la veritat és que va anar tot molt rodat i va ser molt fàcil. Aquest vídeo, el dia que el vaig penjar, que després veureu un, un resum, el podeu trobar a YouTube fàcilment, malgrat darrerament, fa cosa de dos o tres mesos, eh, YouTube ha decidit censurar-lo. El consideren pornogràfic. Això m'ha fet pensar molt, m'ha fet pensar molt les, les reaccions que hi ha hagut del vídeo. És un vídeo on jo tinc un orgasme real, jo sóc una dona i tinc un orgasme no fingit, que sembla una bajanada però no és cap bajanada. No hi ha orgasmes, no hi ha prou percentatge d'orgasmes femenins reals al món. Al cine, al porno, a, a, als vídeos que es poden trobar sí que hi ha gent que, que ha anat penjant coses, però hi ha molt poquet. I pensant, pensant, me'n vaig adonar eh, que hi ha una cosa fonamental, que és que l'orgasme femení és un misteri. L'orgasme masculí sí que científicament s'ha entès que ajuda a l'ejaculació i, i l'ejaculació ajuda a que surti l'esperma i aquests espermatosos van aparar a parar a l'ou a l'òvul i, i bé, està més o menys justificat biològicament. Però en canvi l'orgasme femení és una mena de caprici que no és necessari, que no és tampoc fàcil entendre per què és com és. I investigant i investigant jo he arribat a unes quantes conclusions que és justament el que us vull compartir amb vosaltres. I és que l'orgasme femení està estudiat, això sí, que genera una cosa molt especial en la dona, que és que en el moment en què es produeix l'orgasme es desactiven dues regions cerebrals, una és la de la por i l'altra és la de l'estat d'alerta, que també és, al cap i a la fi, és por. I què passa quan una dona té un orgasme i es desactiva la por. Doncs que ens convertim en éssers tan poderosos com els déus a l'Olimp, que, que tenim molta força, que tenim un atreviment i una dona desfermada, ja ho sabem, per la literatura, pel cinema, sempre acaba fent por. Acaba fent por quan no hi estem acostumats, esclar. I això el que m'ha fet pensar és que la veritable revolució femenina no va per la militància aquesta d'oposició amb els homes, sinó gaudir més de nosaltres mateixes, perquè al cap i a la fi l'orgasme ens el podem proporcionar soletes, com totes sabem perfectament, i no és una cosa que sigui una agressió cap a ningú, però sí que és un empoderament personal. El fet de compartir a la xarxa, a, a YouTube, una cosa tan íntima i que habitualment està amagada, a mi, jo us reconec que em feia una miqueta de... Bé, bueno, una miqueta no, molta vergonya, però un cop vaig donar el pas me'n vaig adonar que era molt beneficiós, me'n vaig adonar que tota aquesta trajectòria que us he explicat, totes aquestes coses que jo havia anat fent per passar de tímida a valenta podien generar una energia que és predicar l'exemple. Si tu penses que ser valenta és positiu, sigues valenta tu. Llavors, a mesura que m'anaven arribant comentaris, fins i tot va generar algun debat eh, en, en comunitats on hi participaven homes i dones, si això era exhibicionisme, si això era, estava bé, estava malament, vaig entendre que fa falta que hi hagi més orgasmes reals tant a casa de cadascú, jo sempre dic que els polítics prendrien millors decisions si tinguessin més i millors orgasmes, n'estic convençuda. Crec que en general el món aniria millor si tots tinguessin més i millors orgasmes. Crec que també les dones el que hem de fer és tenir més consciència de lo bé que va, tenir plaer, passar-s'ho bé i dir el que veritablement pensem. Dit tot això, a, a aquesta màxima que he dit d'entendre per què estem aquí, també és una pista tot aquest tema de la sexualitat que ens fa tanta por des de, des de sempre i que potser en el segle XXI estem començant a trobar pistes perquè deixi de fer-nos por i poder-ho mirar d'una manera més amable. Jo he posat el meu granet de sorra i us deixo ara, endavant vídeo, amb una petita aportació ben plaent de lo maco que és el 16. Gràcies. Vídeo amb un vellut negre, dines que tapaven. i us he llegit el carrer de les Camèlies.